conscienciada de que no tenim tanta aigua com pensam. I hem de cuidar més de l'aigua perquè si no acabarem amb la terra seca. Ara ens anem a ensenyar un vídeo que pot ser una escena de diari d'una noia que deixa l'aixeta oberta que malgasta aigua. Llavors em deixo l'aixeta oberta. I què fas deixant l'aixeta oberta? Sí, que vas deixar l'aixeta oberta. Això a mi em dóna igual. Però està més sequia, no facis això. Això no es fa perquè si no el món es queda sense aigua. Sí, ella té raó. En té l'aigua no la pau. Però llavors això és molt important per al planeta. És nostra salut, o sigui que fes cas. És molt important per nosaltres. Ah, sí, tens raó, gràcies.